Molt bona nit. Finalment, les reivindicacions dels pares i mares han sigut escoltades i l'escoleta La Torreta de Canals serà gestionada per l'Ajuntament a principis de desembre. L'alcaldessa ha anunciat l'inici de l'expedient per a resoldre el contracte amb l'adjudicatària, que, entre altres, deu 5 mesos a les treballadores. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. L'Ajuntament de Canals intervé l'escoleta infantil de La Torreta 2 dies després de l'última manifestació convocada pels pares. L'encesa de l'arbre de Nadal dona inici a la campanya On Tinyent Il·lusiona. Antoni Miró inaugura l'exposició Viatge a Grècia, que completa i actualitza la coneguda col·lecció d'Otos. El restaurant Ca Conxa de Xàtiva ofereix menús especials per a celebrar el Nadal. Oliva i els centres educatius continuen amb la campanya de reciclatge de vidre en el repte Mapamundi. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, la manifestació del passat divendres pels carrers de Canals ha posat punt i final a la problemàtica que arrossegava l'escoleta La Torreta, ja que l'Ajuntament anunciava ahir dilluns la seva intervenció per a principis de desembre. Les treballadores també seran assumides pel consistori. Centenars de pares i ciutadans de Canals tornaren a manifestar-se el passat divendres per una solució immediata a la situació de la guarderia infantil La Torreta. Solució que arribava aquest dilluns 29 de novembre, moment en què l'alcaldessa, Mai Castells, ha dut a terme la signatura de la resolució que suposa l'execució material de la intervenció del servei de l'escoleta. Sense així la incoació del procediment per a resoldre el contracte administratiu de serveis que el consistori manté amb l'actual contractista per impagament dels salaris a les treballadores al seu càrrec, amb confiscació de la garantia definitiva. A més, comporta la intervenció del servei com a mesura cautelar a fi d'assegurar la seva continuïtat i regularitat. Es posa així fi a un problema pel que venien lluitant pares i treballadores, com ens contaven el divendres, abans de conèixer la mesura presa per l'Ajuntament. I esperem que en els propers dies o la propera setmana o l'altra tinguem la solució al problema i es duga a terme la intervenció de l'escoleta i, per tant, les treballadores siguen subrogades per l'Ajuntament. I bueno, perquè pel bé de les treballadores, pel bé dels xiquets i xiquetes i ja pel bé de tots i de totes. Esperem que així siga i no tinguem que tancar el recurs, perquè, bueno, 100 xiquets i 100 famílies es quedarien sense ell i això per a un poble com Canals seria, bueno, no hem vist la paraula. També voldria agrair a les mestres la llavor que estan fent dia a dia amb els nostres fills, a totes les famílies que estan acudint a tots els actes que convoquem, i en general el poble de Canals, que ens recolza en també cada acte. A principis de desembre, les treballadores del centre seran assumides per l'Ajuntament. Al comunicat, l'alcaldessa ha destacat que s'ha actuat al moment en què s'han donat les circumstàncies necessàries per poder intervenir el centre atenent a la legalitat. Per la seva banda, mares i pares asseguren estar molt contents amb aquesta notícia després de mesos d'incertesa, que els va obligar a convocar protestes i manifestacions com la que veiem. Esperen, a més, que també es resolguin la resta d'incidències que han denunciat i una correcta supervisió dels serveis. L'encesa de l'arbre de Nadal de 8,5 metres d'alt que llueix a la plaça de la Concepció enceta la campanya On Tinyent Il·lusiona per a promoure l'activitat comercial durant aquestes festes. L'espectacle Blanca Navidad de la companyia Alejop va precedir l'acte.
La cara dels xiquets ho diuen tot i ja veiem reflectida en ella l'esperit nadalenc, on tinguem il·lusiona la campanya impulsada per l'Ajuntament i les associacions de comerciants locals per a promoure l'activitat comercial a la ciutat en les dates nadalenques ja està en marxa. El punt de partida ha estat la tradicional encesa de l'arbre de Nadal de la plaça de la Concepció, un pi d'alumini de 8,5 metres d'alt i 2,8 metres de diàmetre, amb microbombetes de llum LED de colors i baix consum, coronat amb una estrella d'un metre a la punta. L'acte va estar enguany precedit per l'espectacle Blanca Navidad, una representació musicoteatral de la companyia madrilenya Alehop, on el cromatisme al vestuari d'un blanc pur i l'ambientació amb música de piano captaven l'atenció del públic assistent, entre el que es trobava l'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, i diversos regidors i regidores de la corporació. Acabem d'inaugurar la desena edició de Ontinyent Il·lusiona, la campanya de Nadal de la ciutat d'Ontinyent, amb un espectacle diferent, un espectacle que està per la majoria de les ciutats europees, per Rússia, i que la companyia Alehop de Madrid ha volgut portar així fins a la nostra ciutat, com deia, per donar l'inici a la campanya de Nadal d'Ontinyent, Ontinyent Il·lusiona. Volíem portar la llum de Nadal perquè volem que enguany siga un Nadal diferent al com vam viure l'any passat, amb precaució, amb responsabilitat, però amb moltíssima il·lusió. Este any, de nou, està la gent tota en el carrer, esperem que continuï així. I bueno, tenim una campanya xulíssima, nosaltres en companyia de l'Ajuntament, i bueno, les tendes estan totes preparades, en tot el seu producte, en tota la il·lusió a travegar, dic, per a rebre a tota la gent d'Ontinyent i de la comarca, que vulgui acostar-se als nostres comerços. Aquest Nadal ja la màgia ja respira, entonces l'esperem amb molta il·lusió, amb moltes ganes i en que la gent col·labore perquè avui comença la campanya de Nadal, però clar, ens esperarem un poquet al nostre bou, a la nostra puríssima i en seguida arranca tot una cosa junt a l'altra. Sorpresa és una estètica peculiar i una miscel·lània de llenguatges i gèneres es va barrejar a l'actuació d'aquests membres d'Alehop, una de les companyies més destacades al nostre país en quant a noves tendències circenses es refereix. Ells, junt a l'arbre i les llums de Nadal, portaren la màgia fins als carrers d'Ontinyent. M'agrada molt el Nadal. Bon Nadal! Antoni Miró és un artista en majúscules i un dels més reconeguts al panorama internacional. Aquest fill adoptiu d'Otos inaugurava aquesta localitat el divendres una nova exposició, Viatge a Grècia. Les seues obres formaran i completaran la col·lecció permanent. Antoni Miró inaugurava el passat divendres 26 de novembre una nova exposició a Otos al Palau del Marquès de Sant Josep. En aquest cas, l'artista alcoià i fill adoptiu de la localitat des del 2012 du Viatge a Grècia, una col·lecció en què a partir d'un treball fotogràfic transforma els escenaris de la civilització hel·lènica clàssica sempre amb el seu característic punt crític subjacent. Una col·lecció de la sèrie Viatge a Grècia que vaig fer entre l'any 2006 i 2007 i és una selecció de l'exposició molt més gran d'una part d'aquesta obra, no? La qual hi ha un poquet de tot el que significa aquesta col·lecció. O sigui, els espolis que han hagut al llarg de la història, d'alguna manera representat per el Pergamon, o sigui, que està a Berlín. O sigui, jo he pintat la Victòria de la Democràcia, que està en París, quantitat de coses que estan entre París, Berlín, Londres, etc. No? I això significa d'on venim, una cultura que ha hagut del saqueig en les guerres mundials i en altres moments, on els grans poderosos sempre han anat furtant els pobres tot el que han pogut. No? A part d'això, sempre està per damunt de tot la bellesa de la cultura grega, que és la base nostra, del Mediterrani, on tenim el nostre naixement pràcticament com a cultura i com una de les cultures i aportacions a la cultura mundial. No?
Aquestes obres completen l'anomenada col·lecció d'otos, l'ample font cedit per l'artista a l'Ajuntament que es mostra al Palau. La col·lecció amb més de 100 peces permet seguir la trajectòria de Miró i configura una visió global de la seva obra. Tota una manifestació de generositat de l'artista que es remunta al 2004 amb l'enceta de la ruta dels rellotges de sol. Antoni Miró va ser un dels artistes que va col·laborar en un rellotge que es diu Bici Rellotge. A partir d'ahí es va establir una relació que va anar a més i va ser quan ja es va cedir l'obra que tinguem exposada al Palau, l'obra permanent d'escultures, de quadres que tinguem exposada al Palau. És algo que li dona una importància al poble molt gran. És un fet que fa que vinga molta gent a visitar el poble i fa que el poble estiga viu i que, diguem, que la cultura no estiga sempre només a les ciutats, que la cultura també estiga als pobles. La inauguració, amenitzada amb una actuació musical, va comptar amb la presència de diverses personalitats i autoritats, com Enric Morera, president de les Corts Valencianes. Otos és un referent important en la cultura valenciana i l'exposició que avui inaugurem d'Antoni Miró, un dels nostres, un gran artista global, internacional i nostre. I la pregunta és per què n'hi ha tanta alguna gent que persegueix a tot el que és nostre, a tot el que és autèntic, a tot el que és valencià. No ho entenem. I per tant nosaltres, al costat d'Otos, des de les Corts Valencianes, per ajudar els nostres creadors, a la nostra cultura, a la nostra llengua, a allò que ens identifica en un món global, perquè som un gran poble i un gran poble que té grans artistes com Toni Miró. Efectivament, Antoni Miró és un artista compromès amb la realitat social actual, amb les seues arrels i cultura. I en aquesta exposició també ho deixa patent, ja que les obres desperten en l'espectador una actitud crítica davant la història més recent. Tenim que estar sempre alerta i sempre desperts per dir les coses com són, clares, encara que a voltes hi hagi contestacions un poc adverses i un poc lleges, però que si no tenim un esperit crític, la cultura queda disminuïda. No? D'alguna manera, tenim que tindre cultura beligerant, o sigui, per recobrar el que és nostre, el que és del poble, el que és de tots, i que tinguem les màximes possibilitats de futur d'anar millorant les coses, que vagin tornant-se les coses on toca, que vagi refent-se un poc la cultura de manera més digna, més honesta i més com cal, i que, a més d'això, que respectin les cultures autòctones, les llengües de cada poble, la nostra, i que cada volta que es perd una cultura, una llengua, un trosset d'algo, és quan desapareix un animalet, una espècie, un bitxet o el que sigui, una sargantana, no? Que ja és insubstituïble. Mai en la vida de la història de la humanitat, per molts milions d'anys que perdure, tornarà això a existir com estava. No? El bonic seria que la gent que té tants zeros i tants milions i milions que fos capaç de repartir, perquè d'aquesta manera la gent viuria tota millor i ells també. Serien molt més feliços, sentirien realitzats i no tenien que anar amagant-se. No? A Otos ens podem meravellar amb l'obra d'Antoni Miró, un dels artistes valencians més reconeguts del panorama internacional. Després de més d'any i mig de pandèmia, la gent té moltes ganes de celebrar el Nadal i les reserves als restaurants s'han disparat. En Xativaca Conxa ofereix menús especials per a aquestes dates. No tarden en cridar. Tots tenim ganes de celebrar el Nadal i tots els encontres amb els nostres éssers volguts tenen lloc al voltant de la taula. Amb companys de treball, familiars i amics gaudirem de les festes i de la millor gastronomia si elegim Ca Conxa, restaurant regentat per la coneguda hostalera Conxa Martínez, ubicat a la plaça de la Bassa número 10 de Xàtiva. Ca Conxa t'ofereix la cuina mediterrània i de mercat que més ens agrada, però amb moltes novetats. És la arrosseria braseria que estaves esperant, amb tots els seus arrossos servits en calder sobre la taula per a un mínim de dues persones i gran varietat de carns selectes, com carn de vaca madura de 25 dies, secret angus, tomahawk ibèric, graellada de carns i embotits, plats vegetarians i vegans, gran varietat d'entrants on destaca la cuina fusió amb tocs exòtics i saborosos postres d'elaboració casera.
Ca Conxa, excel·lent servei i atenció i excel·lent ubicació, on ens trobarem com a casa gràcies també a la seva acurada decoració, plena de detalls i molt d'art, ja que a les seues parets pengen pintures d'artistes destacats de la ciutat. A partir del 4 de desembre exposaran a Ca Conxa Miguel Soro, Pepe Castells, Paco Roca i Pepe Roca. Ca Conxa obre de dimarts a diumenge, de dimarts a divendres amb menús variats i en Nadal menús especials el 25 i 26 de desembre i 31 per la nit de cap d'any, l'1 de gener per a sopars i 5 i 6 de gener per a celebrar el Dia de Reis. Reserves al 96 227 33 44. Oli va es troba immersa en el repte Mapa Mundi per al reciclatge de vidre i un dels més implicats han estat els escolars de la localitat. Els xiquets i xiquetes són els més sensibles en tota aquesta tasca que suposa mantenir net el planeta. Oliva es sumava al repte Mapamundi, una iniciativa de l'empresa Ecovidrio on el municipi que més quantitat de vidre recicle guanyarà la decoració dels contenidors de vidre amb una imatge exclusiva de la localitat. Molts han sigut els ciutadans que han acceptat el repte, enviant inclús els seus vídeos que s'han publicat a les xarxes socials municipals. Però és que a més a Oliva aquesta campanya ha comptat amb la col·laboració dels centres educatius. L'alumnat d'infantil de 4 anys del CEIP Verge dels Desemparats ens mostra en aquest audiovisual el seu bon fer en matèria de reciclatge. Com veiem, els xiquets i xiquetes són especialment sensibles en tota aquella tasca que suposa mantindre net el planeta on vivim. Demà el cel continuarà ras fins la vesprada, on augmentarà la nuvolositat amb uns termòmetres que no varien. Les tres capitals compartiran 7 graus de mínima, de màxima 18 per a Xàtiva i 16 per a Ontinyent i Enguera. Sol també a les comarques costaneres i unes temperatures més suaus. Gandia registrarà 11 de mínima i 18 de màxima i Dénia 9 i 20 graus. En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, aquesta espectacular panoràmica de Cullera, ciutat on desemboca el riu Xúquer, és obra de Patricio Sanz. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per a estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així com sempre acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.